Hola, soc la Margalida. I jo soc l'Aina. I ara farem un brownie de xocolata. Per a 6 persones. Ara ordinem els ingredients. 150 grams de sucre moreno, 75 grams de cacau, 225 grams de mantequilla. 225 grams de farina, 4 ous, 75 grams de xocolata amb llet i un sobre de lligadura. Ara posareu al forn en marxa uns 170 graus. Ara fondre la mantequilla. Ara fondre la xocolata. Mentre es fon la xocolata, tamisareu la farina. Ara afegireu el llevat. A continuació, afegiu el cacau en pols i ho mescleu tot ben mesclat. Batem els 4 ous. Afegim el sucre. Ara afegireu la mantequilla i seguireu remenant. Una vegada fosa la xocolata, l'afegim a la mescla d'ou, mantega i sucre. Ara ajuntareu les dues mescles. Quan estigui tot ben mesclat, ho fiqueu dins el molde. Una vegada ficat dins el molde, ho enfornem. Ara el ficarem 30 minuts dins el forn. Ara que ja està feta, Ja la podeu menjar.